rebombori mediàtic, polític, judicial, que ha provocat el documental La ciutat morta ha tornat a posar en el punt de mira l'actuació de la Guàrdia Urbana, l'anomenat cas 4F. A la pel·lícula els condemnats denuncien irregularitats policials, com per exemple maltractaments durant la detenció, i també un canvi de versió dels fets que va provocar, diuen ells, el seu empresonament. L'intendent major Evelio Vázquez és l'actual cap de la Guàrdia Urbana, un càrrec que no ocupava en aquell moment, però que avui ens acompanya per poder-li preguntar tot un seguit de dubtes que se'ns han plantejat justament arran d'aquest cas 4F. Per tant, d'entrada, agrair-li la seva presència avui aquí a Matins. Al contrari, a vostès, perquè ens interessa aclarir tot el que va passar. Som els més interessats en la transparència, en poder aclarir totes les qüestions, les dubtes, les ombres que aquesta pel·lícula feia. Doncs intentem-ho, som-hi. D'entrada, senyor Vázquez, vostè ha vist el documental? Sí, sí. Sí. Quina sensació va tenir vostè al veure el documental, així d'entrada? Home, que està molt ben fet, que és una pel·lícula molt ben feta, que hi ha diferents escenes i testimonis, que al final arribes a una conclusió que hi ha com si hi hagués un cert complot. I això és totalment incert. I ho recomano als mitjans de comunicació que agafin la sentència. La sentència és molt aclaridora. I allà hi ha el contrast de tots els fets que precisament surten en aquesta pel·lícula. Allà es va parlar de quin va ser l'element desencadenant de les greus lesions de l'agent Juan José Salas. Es parla també de les lesions que van patir els altres policies. Fins i tot es parla de la noia que es va detenir a l'Hospital del Mar i com es van fer les identificacions. Per tant, és una sentència que dona peu a desmuntar tota la pel·lícula, tota la... El que està en qüestió, el que posen en qüestió els autors i els participants del documental, justament és la sentència. Anem a pams, perquè un dels punts més polèmics aquests dies és el famós informe. Un informe que l'alcalde Clos va anomenar, que parlava d'un test caigut des de dalt. Joan Delort, el gerent de la Guàrdia Urbana, ahir va negar que hagués existit mai cap informe. Però avui veiem el periòdico de Catalunya, com qui era regidor de Ciutat Vella en aquell moment, que és Carles Martí, diu que va ser ell qui li va dir a l'alcalde la possibilitat que les lesions irreversibles d'aquest agent de la Guàrdia Urbana haguessin vingut a causa d'un test tirat des de dalt. Aclarim, en tot cas, senyor Vázquez, els procediments. Quan es fa un informe? És a dir, quina mena d'actuació de la Guàrdia Urbana porta a fer un informe al marge de l'atestat o de la diligència policial? Quan no hi ha precisament diligència. La forma de comunicar-nos a la Guàrdia Urbana és mitjançant les diligències. Les diligències les aportem al jutjat. Per això moltes vegades els policies ens callem i no podem donar més informació, perquè fins i tot incorrien en un delicte de revelació de secrets als mitjans de comunicació, perquè hem fet unes diligències, el primer interessat, el que ha de saber-ho tot, és la fiscalia i el jutge. En aquest cas es van fer unes diligències que es van portar al jutjat. No es va fer cap informe, perquè no cal, vull dir, les diligències ja ho expliquen tot. I, diguem-ne, el que sí que és possible, que en aquell moment de confusió, alguna persona, i de fet ha sortit el senyor Carles Martí, li digués a l'alcalde això, però no existeix cap informe fet sobre el fet, sobre aquest fet, perquè quan passa, insisteixo, es fan diligències. Però el senyor Carles Martí algú li devia dir. Com ho informa des de Guàrdia Urbana, no. No sabem qui li va dir, ell em sembla que diu un tècnic, no sabem a qui es refereix, però ho ignorem. Però no existeix, no existeix, insisteix. I a més ho vull deixar molt clar, no? No hi ha cap informe a la Guàrdia Urbana que parli de l'element desencadenant de les greus lesions, només les diligències. El que sí que insisteixo també és que la sentència és un procés... Hem de saber que el procés dura més de 2 anys. La sentència és del gener del 2008, 2 anys després dels fets. Sí, dels fets. Que va intervindre una jutgessa amb una instrucció força complexa. Hi ha 3 jutges després, que hi ha un acte judicial en què intervenen 3 jutges a l'audiència provincial i que revisen, com deia, pormenoritzadament, concretament, tots els elements. I arriben a la conclusió que és una pedra, perquè és el testimoni també dels agents que estan allà, que diu que han vist com el senyor Rodrigo Lanzas llença una pedra i com impacta. És el testimoni fins i tot que estan allà. Hem de dir que el senyor Rodrigo Lanzas i el senyor Pinto, el senyor Sistena, són detinguts allà, en el mateix lloc dels fets. Al carrer. Al carrer. Per tant, no és els detenen després, al cap d'uns dies, que podrien haver-hi dubtes de si és, no és allà davant. D'aquí ve la contradicció, que si realment
pot haver estat un test llançat des de dalt, difícilment el poden haver llançat qui està a peu de carrer. És que allà sí que és cert que després es van llançar més testos. Però, i li explico perquè... Sí, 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 sí. Hi havia una patrulla allà que va estar tota la nit. No es feia un desallotjament d'una festa il·legal, sinó que estaven per donar, diguem-ne, tranquil·litat, convivència, mantenir la convivència en aquest espai de carrer, que hi havia moltes trucades de veïns de dies anteriors. La patrulla estava... Eren les 6 i 20 de la matinada, quasi a punt de plegar. Per què? Aquesta patrulla, composada de 3 agents i un caporal, plegava a les 7 del matí. Per tant, les 6 i 20, imagini't. S'hi apropa un grup que no el deixen entrar a la festa i recrimina la policia com si fossin nosaltres el que hem donat l'ordre que no entri ningú més. El caporal parla amb ells, una gent, i es desisteixen i se'n van. Tornen a venir amb pals, pedres, ampolles, i en un moment determinat de la conversa, que estan parlant amb ell, llença la pedra i li donen a la gent que està darrere. Per tant, diguem-ne, és una acció directa allà. Després ve un altre grup que també llença una tanca, conos, més pedres, més pals, hi havia una obra per allà a prop, i de les balconades llencen tot tipus d'elements, fins i tot testos també. Però la gent ja estava al terra, vull dir que sí que és possible que hi hagin llençat testos, i tant, i pedres i de tot. Però l'acció desencadenant, i a més, insisteixo, la sentència, el metge forense fa tot un anàlisi de com li dona, com cau i les lesions que té, perquè les lesions són en l'occipital, la part de darrere del cap. Sí, però vostè també sap que hi ha informes forenses que ho rebaten, això, de la defensa. Clar, però dos metges forenses van contradir i el tribunal, amb un raonament lògic, arriba a la conclusió que és impossible que una persona li doni un test a la part de darrere si està dempeus. Per tant, insisteixo, és que la sentència és aclaridora. Senyor Vázquez, també per entendre, és un altre tema que ha estat posat en qüestió. Va passar un camió d'aquests de la neteja poc després dels fets, i això ha fet que molts elements que ara podrien ser probatoris no es va poder comptar amb ells als judicis. És normal que quan hi ha un aldarull d'aquestes característiques, justament s'ha dit que és el contrari, no? S'impedeix que ningú netegi res perquè hi poden haver-hi proves. Va ser possiblement un dels elements que després hem millorat. Vull dir, allà va haver-hi un moment, diguem-ne, de canvi en els procediments policials. Vull dir, nosaltres i les altres policies, quan anaven davant de festes il·legals, doncs teníem una certa, diguem-ne, posicionament. Des de llavors som més preventius. Allí, en aquest moment, aquesta dotació portava cascos i equips antiavalors que no se les havien posat, perquè la situació no era d'alerta, la portaven al vehicle, per tant, estava en una situació normal. Arrel d'aquesta situació, ara en els procediments són més previsors, i un altre dels elements que també es va canviar precisament és garantir que tot l'espai en el que hi ha hagut intervencions sempre es feia així, vull dir, en totes les manifestacions que hi ha hagut trencadisses i tal, després van equips de neteja i fan la neteja a la zona. Doncs ara som molt curosos en mantenir l'espai per garantir que la policia científica vingui a recollir. Hem de dir que hi havia centenars d'elements que s'havien llançat, perquè hi havia moltíssimes persones. Però aquest canvi de procediment és arran d'aquests fets del 2006, senyor Vázquez? És el que l'estava dient, que va haver-hi un avui i un després arrel del que va passar, tant des del punt de vista de la prevenció com tenir, com donar instruccions, els comandaments, perquè siguin més curosos. De fet, així des de llavors no ha tornat a passar. Els joves condemnats denuncien en aquesta pel·lícula diversos episodis de maltractaments per part d'agents de la Guàrdia Urbana durant la seva detenció i també en seu policial. Diuen que en cap cas van ser interrogats, que mentre estaven a la comissaria de la Rambla ells només van ser apallissats. Vostè està en condicions d'afirmar que això és impossible? A veure, no és que és impossible, sinó que, a més, en els testimonis dels agents, les lesions que li causen se les causen a les detencions. Vull dir, el senyor Rodrigo Lanza, el senyor Pintos, es resisteixen, i fins i tot un d'ells, no recordo, penso que el senyor Pintos, diu que quan m'han detingut em porten ja a la furgoneta i no em fan res més. Per tant, reconeix fins i tot que el tracten, diguem-ne, com és un procediment policial, que s'aplica la força en el moment de la detenció, perquè hi ha una gran resistència. Hem de parlar de gran resistència i violència cap a uns 4 agents que són rodejats. I en el moment de la detenció es resisteixen. Per tant, sí que és veritat que utilitzen fins i tot les defenses perquè es veuen rodejats per un grup d'unes 30 persones. Els agents utilitzen la defensa i, a més, les lesions que té el senyor Rodrigo Lanza és en el braç. Maltractament no. El que sí que és compatible és una defensa per impedir que la porra li donessin.
Però els testimonis, sobretot aquests primers 15 minuts, són esfereïdors, senyor Vázquez. Fins i tot expliquen que un metge que els atén a les mateixes dependències els envia a l'hospital. Quan veu que està el braç trencat, quan veu que està el braç trencat, a més, truquem nosaltres a serveis metges. I allà venen, hi ha tres persones, dos, tres, no recordo exactament el nom, que són traslladats a l'Hospital del Mar, perquè tenen una, té el braç trencat, que és aquesta persona. Però, a més, i ho diuen les patrulles, i ho han dit allà, perdó, els que van intervenir, els quatre agents que van intervenir, ho van dir, en el moment de la detenció va ser una detenció força violenta i amb resistència per part de ningú. Imagini, insisteixo, 30 persones llançant contra 4. Algo que no ha sortit tan bé i que, a més, va ser, jo recordo que és la primera vegada que ha passat a la història de la Guàrdia Urbana. Un dels agents que va venir en suport es va veure rodejat per un grup de persones i va fer un tret intimidatori a l'aire. És la primera vegada que jo recordo que a la Guàrdia Urbana alguna gent, per por a ser agredit i rodejat, fa un tret intimidatori a l'aire. Perquè ens situem en la violència, en la contundència que s'estava empleant contra els quatre agents que estaven allà. Per tant, vostès mantenen que les lesions amb les quals Rodrigo Lanza va arribar a l'Hospital del Mar són exclusivament de la detenció? Sí, és el que l'estic dient. És que, a més, són compatibles, i això és el que, diguem-ne, sembla, diguem-ne... És absolutament contradictori amb el relat que fa ell, escolti, fins i tot fins al punt del detall d'explicar una filera d'agents a banda i banda que els van clarament maltractar. Vostè nega... Jo porto 36 anys a la Guàrdia Urbana i no he tingut mai coneixement de cap situació d'aquest tipus, ni ningú m'ha insinuat cap situació d'aquest tipus. Per tant, he de confiar en el que es va fer bé, i, a més, tot això, insisteixo, és que, a més, es va anar a judici, es va anar a un jutjat, el jutjat ho va arxivar, precisament, i dient molt semblant al que jo estic dient ara. Senyor Vázquez, de les comissaries, els calabossos de la Guàrdia Urbana, les sales d'interrogatori, hi ha càmeres? Sí. En aquella època no hi havia, en aquella època només hi havia a la porta. Ara hi ha càmeres a les garxoles, als passadissos, vull dir, a tots els elements, perquè, a veure, anem, és un tema que també la Guàrdia Urbana sempre, com qualsevol organització, està dintre el que diu també el senyor Trias, no? Una feina ben feta, si es pot fer millor, és que no està ben feta. Doncs és la millora contínua, sempre estem revisant els nostres procediments. Veien que aquí tenien... Són els primers interessats en donar transparència, en que la nostra funció sigui coneguda, en obrir les nostres portes de les comissaries de qualsevol informació perquè vinguin i ho puguin veure. Les càmeres són un element que a nosaltres ens dona garanties de seguretat, perquè allà es poden gravar i veurem quines són veritablement les accions que passen allà. Vostè deia abans, jo porto 30 anys al cos, mai he tingut coneixement ni ningú m'ha insinuat. Ahir mateix va córrer molt pels mitjans de comunicació el testimoni d'un agent de la Guàrdia Urbana jubilat, en fi, denunciant, no en primera persona, però denunciant casos que podrien ser semblants i dient que hi ha por dins el mateix cos a denunciar presumptes pràctiques com aquestes. Jo penso que aquest senyor ha traspassat una línia vermella. Vull dir, des d'ahir els serveis jurídics de l'Ajuntament estan estudiant la possibilitat d'una querella per injúries i calúnies. Penso que hi ha coses que no es podem permetre. I deixar l'ombra de dubte sobre tot el cos de la Guàrdia Urbana en intervencions de por. Jo penso que aquest senyor parla d'una altra època, d'una altra Guàrdia Urbana. No és la Guàrdia Urbana que jo conec, una Guàrdia Urbana moderna, professional, que es treballa... Ella parla de fets relativament recents. No, impossible, perquè fins i tot parla de denúncies, que si es fan denúncies... Miri, les denúncies en la Guàrdia Urbana no es fan per, diguem-ne, en l'objectiu recaudatori, al contrari, la Guàrdia Urbana és l'única policia que en les seves denúncies fa una recomanació i li posa, si vostè s'ha saltat un semàfor, li posa, com a conseqüència de saltar-se el semàfor, hi ha hagut a Barcelona un nombre d'accidents, que vostè no sigui una d'aquestes víctimes. Per tant, fins i tot donem consells, i aquest és l'objectiu d'aquesta denúncia, no la recaptació. No hi ha números de denúncia, diu una quantitat de barbaritats que, perdoni, però...
No mereixem ni tractar. Hi ha una altra qüestió sobre la qual s'ha parlat aquests dies, i és el fet que els dos agents que van ser claus a l'hora d'identificar els condemnats, i que, per tant, el seu testimoni és la prova de càrrec més important d'aquella sentència, anys després han estat condemnats a 2 anys i 3 mesos de presó i a 8 de inhabilitació absoluta per maltractaments a un jove de Trinidad Tobago, perquè, segons la sentència, van mentir en la detenció d'aquest noi i el van acusar de tràfic de drogues. Van falsejar l'atestat d'aquest cas. Segurament això és el pitjor que li pot passar a un agent, una condemna per tortures i, a més, per falsedat en la seva feina. Com encaixa aquest cas flagrant de mentides d'un agent del seu cos que són els mateixos testimonis clau en el cas de Ciutat Morta? No és exactament així. Dels 4 agents que estan allà, només un, el de raça negra, és el que és... El senyor Bakary Samyang, és el que després té una intervenció que ha estat condemnada i que ara fins i tot està ingressat a la presó. L'altra persona no és un testimoni clau, ni molt menys. Vull dir, el senyor Rodrigo Lanza, el senyor Cisterna, la senyora Patricia Heras, el senyor Alfredo, no en recordo algun nom. Sí, Pestrana, exacte. No està el testimoni de l'altre, del senyor Bayona. Vull dir, estan detinguts per altres agents. Van participar 12 agents allà, perdó, 11 i un caporal. Doncs de 12 persones que intervenen allà, hi ha 2 persones que després han comès un greu delicte, que jo sóc el primer i que la Guàrdia Urbana, diguem-ne, és la primera que detesta i que ens fa vergonya, i que han estat condemnats. Però si ens serveix la condemna per una audiència provincial, també ens ha de servir la condemna en el cas del 4F. Per tant, la condemna a l'audiència provincial, que després ratificada inclús al Suprem, incrementa les penes, és perquè hi ha un argumentari, hi ha unes proves, hi ha tots els elements condueixen a que veritablement eren culpables. Però vostè entén que això pugui augmentar sense ser prova de res, efectivament. Són 2 casos diferents, però, en fi, és raonable que això aboqui dubtes sobre una actuació que ara ha estat d'una manera tan contundent denunciada? Per això estic aquí, precisament, per aclarir totes aquestes dubtes. Vull dir, sí que és cert que hi ha aquesta coincidència, però que no és ni molt menys l'element determinant d'aquella condena. I, per tant, el que sí que nosaltres... A veure, nosaltres tenim una unitat que diem d'assumptes interns, una unitat de règim intern, que cada dia està analitzant, veient totes les situacions, no només delictives, no només les queixes que arriben dels veïns, sinó fins i tot les que de pròpia iniciativa, qualsevol incompliment d'una norma, un procediment intern, doncs detectem i obrim expedient. I no només obrim expedient, sinó que si hi ha fets que siguin delictius, els portem a Fiscalia. Nosaltres mateixos ho hem portat a Fiscalia, algun guàrdia. I aquest guàrdia ha estat condemnat. Per nosaltres mateixos, per fets no exactament igual, no de tanta gravetat, però fets similars. Sí, això passa. A veure, nosaltres fem 21.000 diligències al llarg d'un any. 21.000 persones que van als jutjats. Per tant, de les 21.000 diligències, hi ha algun element, un 0,00, és possible. Però el 99,1% de la nostra plantilla treballa amb professionalitat, s'aixeca tots els dies, ho fan molt bé, i, diguem-ne, ens sentim orgullosos del treball que fem. Segurament no és incompatible una cosa amb l'altra. Senyor Vázquez, què s'està revisant ara mateix a nivell intern de la Guàrdia Urbana? Per exemple, els casos en què han pogut participar aquestes 2 persones que ara compleixen presó per tortures, insisteixo, és a dir, s'estan revisant? És que no tindria sentit, diguem-ne. Són sentències, hi ha hagut sentències, hi ha hagut fets provats, i, a més, no tindria tampoc, diguem-ne, no seria lògic. Tu pots haver fet alguna cosa malament, però això no significa que en tota l'etapa de la teva vida professional hagis fet alguna cosa malament. No sé, qualsevol persona, qualsevol professió, té un moment, un dia que no ho fa bé, un dia dolent, però això no significa que tota la seva trajectòria hagi estat dolenta. I, a més, insisteixo, un d'ells sí que va participar, perquè era dels 4, però l'altre no va ser ni molt més un testimoni clau. Hi ha una altra qüestió que també ha cridat l'atenció aquests dies, i és el fet que aquests 2 agents que estan complint presó tenen la invalidesa, és a dir, tenen una pensió de per vida que cobraran un cop surtin de la presó. Ha quedat clar, i vostès ho han dit, que aquesta és una decisió no seva, de la Guàrdia Urbana, sinó del Tribunal Mèdic i després de l'administració. Però, insisteixo,
insisteixo en la raonabilitat dels dubtes que obre aquesta pel·lícula. Vostè creu que es pot explicar que uns agents que fins abans d'entrar a la presó estaven fent la seva feina, entenc, amb normalitat, fins i tot algun era instructor d'agents, aconsegueixin una invalidesa total als 34 i als 38 anys? No estaven, vull dir, havien estat suspesos cautelarment per mi. I, a més, he de dir que fins i tot forçant la presumpció d'innocència, perquè encara li quedaven recursos, encara no havien anat al Suprem. Doncs quan arriba la primera sentència per fets greus, per la sentència de l'Audiència Provincial, decideixo suspendre'ls cautelarment. Per tant, estan suspesos cautelarment des del moment de la sentència. I després ens hem assabentat, quan arriba la informació que els donen de baixa a la Guàrdia Urbana, que han aconseguit la incapacitat. No ho sabem, són aliens a tot i fins i tot ens ha sorprès. Vostès estan sorpresos per aquest fet. És a dir, és un cas inèdit? Sembla que no pot ser inèdit, perquè que algú els hagi assessorat, m'imagino, perquè estaven fora de la Guàrdia Urbana, suspesos, com deia cautelarment, i després el que cadascú li assessori o li recomani o les decisions que prenguin. Nosaltres, insisteixo, no ho sabíem, eren aliens i no hem participat ni tenien coneixement. Ells estaven inhabilitats per 8 anys, per tant, no s'haguessin pogut reincorporar al cos un cop haguessin complert la condemna. A l'expedient, que era de mesures cautelars, no s'havia acabat, eren mesures cautelars, vull dir, havien aplicat una presentència, un precàstig, diguem-ne, per això deia allò de presumpció d'innocència, i haurien d'esperar, diguem-ne, a acabar tot el procés, judicial, i després vindria el procés disciplinari on complirien la pena que tinguessin. Nosaltres li posaria, possiblement, l'expedient hauria estat de separació del servei o que fos. Senyor Vázquez, la Guàrdia Urbana pot estar tenint en aquests moments, en alguns nuclis molt concrets, i no com una esmena a tot el cos, ni molt menys, un problema de corporativisme davant de casos de presumpta violència policial? No és que... A veure, és que les penes i el delit que tenen aquests delictes de tortura són tan greus que cap policia es pot arriscar, la lògica te diu que cap policia s'arriscarà a res, les detencions que fa seran les que hi pertoquin, perquè no té res a guanyar, vull dir, i molt, molt, molt a perdre. El que sí que és veritat que algunes intervencions nostres, i fins i tot hem tingut alguns exemples a la venda ambulant o altres situacions en les quals hem patit, diguem-ne, les agressions, i hem anat a fer les detencions i han estat detencions violentes. I amb una detenció violenta sempre passarà que s'utilitzarà la força, i la força significa la contundència que produeix després algunes conseqüències físiques. Però res que no sigui l'estrictament proporcional, congruent i oportú en l'ús d'aquesta força. Aquí hi ha un factor humà que no es pot deixar de banda, que és que hi ha un company de la Guàrdia Urbana que acabava de rebre una agressió gravíssima que, de fet, li ha provocat lesions irreversibles. Sí, sí. Tenia 39 anys, 4 fills. Com a anècdota, dir que de les 4 persones que hi havia, com he dit, un de raça negra, un magrebí musulmà practicant i un cristià practicant, que és el Juan José Salas, tenia 39 anys, que fins i tot quan està al terra i continuen llançant pedres, ampolles, ferros i de tot, el company magrebí es llença sobre Juan José Salas per protegir-lo amb el seu cos, i aquest agent el pateix lesions a l'esquena de tot el que estaven llançant. Fixi's si era agressiu el tema, que quan venen els serveis metges han de protegir-los amb escuts perquè puguin atendre allà, perquè els serveis metges tampoc els deixaven atendre. Vull dir, va ser una situació molt, molt, molt violenta, que, clar, la pel·lícula ha passat de llarg de tot això. Aquesta nit, el programa Puntcat, els autors d'aquest documental, d'aquesta pel·lícula, faran públic aquest testimoni que van gravar en el seu moment i que diu conèixer o saber quina és l'autoria material de les lesions justament a l'agent Salas. La Guàrdia Urbana està per la revisió d'aquest cas, si apareixen noves proves? És que, si vingués, nosaltres som els més interessats en que aportin testimonis i que vinguin totes les persones que van tenir alguna cosa a veure amb les lesions que va patir Juan José Salas i la resta de gens. Per tant, si hi ha un altre autor que també va llançar, doncs estem encantats que vingui a nosaltres, a la policia, a la fiscalia, perquè
allà, com diu la sentència, aquestes persones, junt amb altres indeterminades, van llançar i van agredir els agents que hi eren allà. Per tant, serà un altre autor. Però el que no hi ha dubte és que els autors condemnats van ser autors i condemnats. Arran, vostè explicava, no? Han anat canviant, s'han anat adaptant en els protocols que vostès fan servir. La senzilla existència d'aquesta pel·lícula, el fet, el visionat d'aquesta pel·lícula, vostè, com a intendent major de la Guàrdia Urbana, el fa pensar que hi ha motiu per revisar alguns dels protocols, alguns dels procediments que vostès fan servir? És que fa 9 anys de què va passar. I nosaltres tenim fins i tot certificació ISO dels procediments, dels protocols, tenim càmeres a les garxoles. Hem revisat moltíssims procediments al llarg de tot aquest any, de tots aquests anys que han passat, no? Per tant, home, jo del que he vist allà no incorpora ningun element nou. Com li he comentat, el tema de la neteja, de fer que garantir que l'espai aquest quedi, diguem, aïllat perquè no es pugui malmetre qualsevol pista, i sobretot les intervencions preventives, també ser més previsor, i la resta de procediments, totes... Sí, hi ha un element que vam fer fa poc, arrel del cas Benítez, per exemple, un altre element que no havíem tractat mai, i era el què fem amb les persones violentes que tenen alguna... No ho dic pel senyor Benítez, però en aquest cas, o altres persones que poden tenir algun comportament, diguem-ne, afectat per les seves facultats mentals, o sigui per droga, per alcohol o per qualsevol altre motiu. Hem fet un protocol, un procediment de tractament amb persones violentes, agressives i tal. I hi ha un comandament que baixa les garxoles, hi ha uns equips que li posem fins i tot un cas perquè no s'autolesioni, uns matalassos que serveixin perquè no es pugui fer mal a les parets de les garxoles. Vull dir, tot un procediment arrel d'això que ha passat. Per tant, sempre estem millorant processos, sempre que apareix alguna cosa nou, sempre estem oberts a modificar el nostre procediment, a adequar-nos per donar un millor servei, ser més garantistes, si ho podem ser, per suposat. L'únic element nou, i seria terrible, és que fos veritat el que explica Rodrigo Lanza al principi d'aquest documental, que és que hi ha un lloc en els calabossos de la Guàrdia Urbana de Barcelona on es maltracta i es tortura impunament i sense que ningú ho sàpiga. Vostè això ho nega. Ho nego, no només ho nego. Miri, fa res comentava amb el cap de la unitat de Ciutat Vella. De les 21.000, 10.000 es fan a Ciutat Vella. De les 10.000 diligències que fan a Ciutat Vella, aquest any 2014 no tenim cap ni una denúncia ni motiu d'aquest que estem parlant ara, ni de maltractament, ni, per suposat, de tortures. Perquè, a més, es registren en càmera. Vull dir, ara hi ha càmera. Sí, però no n'hi havia el 2006. Per això li dic, que fins i tot hem incorporat des de 2006 càmeres de totes les garxoles. Però, insisteixo, les lesions del senyor Rodrigo Lanza són compatibles amb l'autodefensa que fa quan s'estan utilitzant les porres per, diguem-ne, defensar-se de l'agressió tan violenta que estaven patint la gent que estava allà. Que l'única missió que tenien era garantir la convivència, que no estaven fent cap actuació repressiva, sinó... I era fins i tot a darreres hores de la matinada, 6:20 de la matinada. Senyor Evelio Vázquez, gràcies per passar avui per Matins. Suposo que això, en fi, l'estat d'ànim del cos de la Guàrdia Urbana deu ser difícil aquests dies. Home, no ens agrada, però jo m'aniria amb un missatge optimista, no? I és que nosaltres queríem una Barcelona viva, acollidora, integradora, segura, que amb els homes i dones de la Guàrdia Urbana treballem i hem lograt baixar els índexs de victimització, els índexs delictuals, i, a més, Barcelona, en el rànquing de ciutats per viure i treballar, ocupa un lloc capdavant. Però perquè sigui així, sobretot, també s'ha d'evitar que coses com les que denuncia el documental siguin certes. Per suposat. És que són incertes. Entenem que aquesta és la seva versió del cas. Senyor Vázquez, moltíssimes gràcies per venir avui a Matins. Dèiem que emplacem avui els espectadors de TV3 a no perdre's al Puntcat, on es parlarà del tema amb convidats implicats, directe o indirectament, en la qüestió, i sobretot es podrà veure aquest fragment que ja van dir alguns dels advocats que van participar en el documental i que també van explicar els autors d'aquest documental, amb un testimoni que surt sense donar la cara, però que assegura saber qui va ser l'autor material del llançament d'un test que podria haver provocat aquestes lesions irreversibles a la gent Sales. Per cert, sap si la gent està seguint aquesta qüestió, si pot seguir-la? No, desgraciadament hem de dir que aquest pare treballava per la nit perquè volia acompanyar els seus fills al col·legi, quatre nanos petits, dos nens i dos nenes.
tenia 39 anys i no ha pogut ni parlar amb els seus fills i té les facultats cognitives força afectades. És un drama. Senyor Vázquez, gràcies i bon dia. Un cas, efectivament, amb diverses víctimes, el que ens ocupa des de dissabte a la nit, arran de l'emissió pel 33 d'aquest documental.